Es constituiran els governs a tots els ajuntaments de les illes. Alcúdia, Convergència per les Illes i el PSOE han arribat a un acord per reeditar un pacte de govern a l'espera que el PSM decideixi si els dona o no el seu suport. Pendents de tancar les negociacions, el que sembla clar a hores d'ara és que no hi ha entès entre el Partit Popular, la llista més votada, amb 8 regidors, i Convergència per les Illes, amb 4. Segons el cap de llista de Convergència, Miquel Llompart, els populars no els han donat opció a no acceptar-los cap tipus de concessió per arribar a un acord. Ara, qui té la pell pel mànec és la regidora del PSM, Carme García, que haurà de decidir si tanca un pacte amb el Partit Popular o amb Convergència per les Illes i el PSOE. La línia actual pareix que hi ha un principi d'entesa per l'esquerra, per dir-ho de qualque manera, i fins ara, en el Partit Popular d'Alcúdia, vull dir, concretament en Coloma, Terrassa, doncs no hi ha, sí que és veritat que hi ha contactes, sí que és veritat que hem parlat, només faltaria això, però no hi ha massa voluntat.